Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. Aquest conte comença a l'estació de la tardor. A la tardor cauen les fulles dels arbres, surten els caragols, els primers bolets, els primers xàfecs, les botes d'aigua i els bassals. L'estació de la tardor és la que més m'agrada de totes. Sabeu per què? Perquè vaig sortir de la panxa de la meva mare a la tardor. A la tardor és el meu aniversari. I quan vaig fer 6 anys, el meu pare i la meva mare em van regalar un test. Un test ple de terra de la bona. Ada! Un test per tu, ple de terra de la bona, perquè plantis el que vulguis, el que més t'agradi. Gràcies, mare! Gràcies, pare! I plantaré una flor. A mi m'agraden molt les flors. No! I plantaré un cirerer. A mi m'agrada molt menjar cireres tot el dia. I la meva mare que em va dir, Ada, a la tardor no és època de plantar flors, ni cirerers. T'hauràs d'esperar a la primavera. A la primavera? La primavera és molt lluny de la tardor. Encara falta molt. I sabeu què vaig fer? Me'n vaig anar a la meva habitació. Vaig agafar papers de colors, unes tisores, i vaig retallar llavors màgiques. I quan vaig tenir tot el test ple de llavors màgiques, no us explicaré què va passar. No us ho explicaré. Us espero al Festival Eva. Sí, no hi falteu, eh? Jo també seré. Un petó ben fort. Agafeu-lo. Me'n vaig a berenar. Apa, siau!